exercici d'integrals, en concret l'apartat B, exercici 4, de l'examen de selectivitat juny 2020, sèrie 1. Aquest exercici ens demana que calculem l'àrea que es troba delimitada entre aquesta funció, que és la que ens donen inicialment, que de fet és logaritme de període x entre x, la recta vertical x igual a 1, l'altra recta x igual a 3 i l'eix d'abscisses. He dibuixat més o menys, he fet un esbós del que és aquesta funció, perquè la tinguem una mica al cap per veure quina és l'àrea que ens estan demanant. Fixem-nos que el logaritme, si fos un logaritme neperià, tendria a pujar fins a l'infinit. Com que es troba dividit entre x, de fet té com aquesta forma que provoca un màxim en aquest punt, que de fet l'hem hagut de trobar a l'apartat A, no és important, però es trobaria en... Hem trobat que era en el punt E, 1 partit per E, és a dir, quan la x val E hi ha un màxim, en el 2, per tant, realment aquesta funció té una mica així. Ens demanen que trobem... Podria fer una mica així. Que trobem quina és aquesta àrea delimitada entre aquesta funció x igual a 1, que es troba aquí, aquesta recta vertical, x igual a E, que seria 1, 2, doncs per aquí, just on es troba el màxim, i l'eix d'abscisses, és a dir, i igual a 0. Per tant, ens demanen que trobem aquesta àrea petita d'aquí. Recordem que per calcular una àrea necessitem, per una banda, la funció de la qual volem calcular la integral. Ja la tenim. Per altra banda, els dos punts d'inici i de final de la integral. També els tenim realment, aquest punt, 1, i aquest punt que és x igual a E. Per tant, no tenim massa res més a fer que la integral. Llavors, per calcular aquesta àrea, tindrem que és igual a la integral que va de 1 fins a E de la funció logaritme neperià de x, ho escriurem així, 1 partit per x, logaritme neperià de x, d dx. Fixem-nos, per fer aquesta integral ens podria resultar complicada, però realment fixem-nos que 1 partit per x és la derivada de logaritme neperià de x. Això vol dir que estem en una integral quasi immediata. Quasi immediata. Recordem que les quasi immediates, que estaven formades per una funció multiplicat per la seva derivada, llavors tenien com a solució, tenim 1 per 1' d de x, la seva integral era el 1 a la n, aquí tindríem 1 a n, per tant seria 1 a la n més 1 entre n més 1. Per tant, tenim la derivada del logaritme neperià de x, que és 1 partit per x, la funció que és 1 partit per x. Per tant, la integral és una integral que un cop hem determinat, això és immediata, que seria logaritme neperià de x, tot això elevat a n més 1, com que està elevat a 1, seria elevat a 2, dividit entre 2. I entre quins dos punts? Entre el punt E i el punt 1. Per tant, ja tenim quina és la integral, per tant, l'àrea, l'únic que hem de fer és substituir per E i per 1. Per tant, tindrem logaritme neperià de E elevat a 2 entre 2 menys logaritme neperià de 1 al quadrat entre 2. Logaritme neperià de E dona 1. Per tant, tenim 1 al quadrat, que és 1, 1 entre 2. Logaritme neperià de 1 ens dona 0. Per tant, aquest terme se'n va. Així doncs, la integral que ens estan demanant és 1/2 d'unitats quadrades. Recordem que l'àrea són unitats quadrades. Com que no sabem si centímetres, decímetres, mil·límetres o quines unitats, hem de posar la 1, de les unitats, les que vulgueu, però elevades al quadrat.